Sí, bastant. Un partit molt cansant. Per què? Tots tenim que córrer i era molt dinàmic i tots corrien més que jo. Com s'ha sentit l'equip durant aquesta temporada? Hem estat una mica més fluixos que l'any passat, però igualment juguem bé. Sí, l'any passat vam quedar primers, però jo a la mínima em cansava, perquè era molt gran el camp. I ara no. Ara no. Vale, i tu, Carles, com et sents a l'Inter? Ja portes anys aquí a la casa. Sí, porto 4. Bastant bé. Ens portem bé tots i no hi ha tantes ratllades com altres equips. Tinc un grupet d'amics ja fet i bastant bé. Un dels millors clubs, diria jo.